una sèrie, doncs, amb les seves paraules, doncs, l'exposició, i d'entrada, doncs, diria que és un tema incòmode, doncs, de plantejar en aquest ple. Vostè ha demanat que es porti amb harmonia, i això ho intentarem fer. Però per portar amb harmonia, doncs, s'ha de portar, primer de tot, amb claretat i prontitud. Aquest ple, aquest aspecte, doncs, s'ha portat no amb claretat i prontitud, sinó amb tardança i confusió. I més després del que ens acaba de dir ara, que el nom de l'interventor era Emili Vancells, quan tots sabem a l'Ajuntament de Massanet que el que feia les funcions d'interventor no era una empresa externa. Ara sí, però era un funcionari de carrera d'aquest Ajuntament que es deia Josep Serra. I aquesta era la persona que feia les funcions d'interventor. O sigui que parlem amb certa claretat i no confonguem més el personal que ja ho està prou. I no ens digui el qui no era l'interventor, encara que formalment ho pogués fer, quan no feia les funcions. Continuaré amb la teva exposició. Et dic que s'hauria d'haver portat, doncs, amb més prontitud, perquè, doncs, tot això va començar l'11 de juny, o l'11 de juny, en tot cas, la qüestió ja va arribar a uns punts que ja no es podia, doncs, camuflar de cap manera, i fins avui, dia 2 d'agost, i previ a una sol·licitud de ple extraordinari, no es planteja el poble. Això, aquests temes, si passen, que això pot passar a qualsevol lloc, l'oportunitat i la prontitud de fer-ho, doncs és una cosa que ajuda bastant. I no deixar passar dos mesos, perquè ara vostè parla d'unes xifres i al carrer ja se'n parla d'unes altres i la pilota va creixent. I no se sap ben bé fins on arriba i on estem. Nosaltres ens vam entrar amb les seves declaracions dient que l'Ajuntament de Massanet hi havia un desgavell econòmic. A partir d'aquí canvien les funcions del que era tresorer, que encara que vostè diu que era interventor, no feia les funcions d'interventor, sinó que les feia de tresorer. I el responsable era aquesta empresa externa que vostè diu que ens assessorava. Aquest feia les funcions. I els que vinen habitualment als plecs, doncs en aquest senyor l'han vist moltes vegades que portava molt sovint a les ordenances fiscals i qualsevol tema de modificació de crèdit, i el senyor que venien aquí, que feia les funcions d'interventor, no és el nom que vostè diu, sinó que és el senyor Serra. Ens afirma, doncs, això, que hi ha hagut no l'interventor, sinó l'antic tresorer, i havia pres unes quantitats en concepte de bestreta. Això a nosaltres ens preocupa relativament poc. Ho diguem per dos raons. En primer lloc, perquè de poc sabem i entenem qui ho ha descobert, això, que ha de ser l'interventor. Perquè jo des del moment que veig una carta del senyor Ximbró, o coneixent-lo a vostè, diria que vostè els apunts bancaris no els porta al dia. O sigui que això, qui ho va descobrir-ho, va ser l'interventor. I més teníem la carta del senyor Ximbró, que es desmarcava com es havia portat inicialment. Últimament veiem que el ple s'ha portat, l'assumpte s'ha portat tècnicament una mica millor, o correctament en termes jurídics. Hi ha coses que no s'entenen, com que els membres de l'equip de govern presentin instàncies a l'Ajuntament dirigides a ells mateixos, això és una cosa que costa una mica d'entendre, però en tot cas són coses que no afecten massa a la resolució del cas. Nosaltres preguntem per l'antic interventor per què, precisament, aquest senyor és el que ens ha fet firmar en els últims anys els crèdits que tenim a l'Ajuntament de Massanet. I aquests crèdits, doncs en els últims 3 anys, pugen a 5.093.000 euros. I aquest senyor és el que se l'ha despitxat. Això crea més inquietud, almenys a nosaltres, a veure quin fonament hi ha per haver despitxat l'interventor, que és el que se l'ha fet fora d'aquesta casa,
i és el que ens ha assessorat per endeutar-nos i per valorar la dignitat i viabilitat d'aquests temes. Avui ens presenta vostè una nova interventora. Nosaltres ens hauria agradat conèixer-la abans, per poder-la assegurar, no la seva parlada per primera vegada aquí, però nosaltres creiem que si l'objecte de l'expedient era l'antic tresorer, l'interventor hauria d'haver estat aquí. Perquè vostès han fet una contractació d'urgència i han presentat aquesta senyora, que jo no en dubto de la seva honestetat i les seves funcions, però tampoc queda massa presentable que vostès despedeixin l'interventor i contractin d'urgència a un altre interventor abans que es convoqui la plaça públicament. Això, la veritat, és que formalment no queda massa bé. La senyora Rodríguez, si no m'ho es diu, ha vingut a fer les seves funcions i suposo que tindrà feina per això. Però no ho oblidem, el que han despatxat és l'interventor. I aquest senyor no se li ha obert cap expedient, però aquest senyor tampoc se'ns ha dit per què se l'ha despatxat. Vostè em diu, hi havia una factura de l'IRPF, això era el mes de gener. Estem a l'agost. L'interventor, vostès l'havien portat tots sovint als plecs i els que venen més sovint, doncs, l'havien vist. I precisament era una persona que a nosaltres ens interessava doncs, controlar-lo una mica per la raó i la importància de la seva funció de control econòmic. I això ja es veia últimament, que els informes de l'interventor no anaven signats. I quantes vegades nosaltres hem demanat en el ple que els informes havien d'anar signats. I no s'assignaven. Tot aquest problema, doncs, va venir des del moment en què es va confondre el càrrec d'interventor amb el càrrec de tresorer i van coincidir en una mateixa persona. I això va ser per un error que es pot explicar aquí. Se li va donar la incompatibilitat de ser funcionari de dues administracions locals i el que feia les funcions d'interventor, doncs, va muntar una empresa que feia dues funcions. Llavors hi treballava com un autònom. Amb la qual cosa, el que feia les funcions de tresorer i d'interventor coincidien en la mateixa persona. Nosaltres ens preocupa això. Ens preocupa que l'interventor se l'hagi despatxat, no per les quantitats que vostès ens diuen, perquè bueno, nosaltres hem vist aquí unes declaracions signades pel que era el tresorer, i vostè ens parla d'unes quantitats de 2.000 i de 700 euros, bueno, si això és un desgavell econòmic, potser no podria sortir al diari. Vostè va sortir al diari parlant de que aquí hi havia un desgavell econòmic i ara ens està parlant d'unes bestretes de 2.000 euros i de 700 euros. Que nosaltres no entrarem a avaluar quina condició tenen. Si haguem dit que tècnicament han fet els passos, però això no justifica que això sigui un desgavell econòmic. Se'l canvia de lloc, però té el tresorer. I ara se'ns diu això. Nosaltres creiem doncs, que no queda clar amb el que vostè ha dit com està l'Ajuntament econòmicament i més quan se l'ha fet fora. Nosaltres creiem que s'hauria d'haver mantingut com a mínim fins a convocar una plaça. I si aquesta plaça la guanya el senyor Morell, nosaltres encantats. I si aquesta plaça ja s'ha convocat, perquè si no pot obligar la Generalitat, i surti qui surti, doncs nosaltres sembla molt bé. Però despatxar a tot l'equip econòmic i deixar l'Ajuntament amb una persona externa que acaba d'arribar fa una setmana d'estar aquí, a veure com està tot, doncs ens sembla difícil. A nosaltres ens consta que l'interventor va estar un mestre allà, abans d'aquest fora. La jornada completa. A nosaltres ens consta això. I això estem parlant de l'11 de juny i avui és el 2. Nosaltres no sabem quanta feina va fer i si tenia tanta feina com per estar aquí a jornada completa. Però que llavors se'n despatxés, com a mínim, doncs et crea dubtes.